Doncs avui ens hem llevat ben d'hora, hem vingut al port de Badalona i tenim una cita amb la Guiloba, és la barca d'en Ramon. Avui coneixerem com és la pesca del bonítol. És un peix que comença ara la seva època i no acabarà fins al febrer. Toca seguretat, per tant, doncs, ens posem el xaleco i cap a dins, fins ara. Bon dia, Ramon. Oh, bon dia, Míriam. Baixo, què tal? Ojo, que això... Sí, ojo, aquí en ple de trastos, aquí. Com anem? Molt bé, eh? Escolta, em duràs a buscar bonítol, aviam si tenim sort. A veure si tenim sort, perquè el mar sempre és una sort, eh? Mai dos i dos fan quatre, mar. I ara tenim avui a... De moment sembla que les perspectives són bones. La mar està bonança, el temps sembla que estigui bé... Aviam, doncs escolta... Doncs aviam... Anem-hi. Anem-hi. Som-hi. Ramon, tenim la mar ben calmada. Jo ja m'he tret una mica el xaleco. Ben fet. Escolta'm, sou experts en el temps, perquè a part de pescadors, teniu un ull posat al cel. Quins trucs tens? Mira, m'agrada això. M'agrada perquè els coneixements que tenim, perquè els tenim, venen ja dels avis i dels pares, que com que llavors no hi havia meteosat, ni televisió ni res, ells es fixaven purament en la natura. Per exemple, mira, aquella que tenim allà, que és Sant Mateu, sí. Veus que sembla que porti capella dalt? Si ara el veus que això es va intensificant i el va tapant més mig, pensa que demà passat tenim aigua del cel o vent de llevant. Per exemple, que avui pesquem molt de peixos. Sí. És anormal, vol dir que el peix o fuig o està esverat perquè ressent un canvi de temps. Que el peix ho barrunta, les persones també. Allò que hi ha un dia rúfol i tenim un mal dia. Això vol dir que nosaltres barruntem, també. També les preguem, segur. Doncs sí. Anem a veure aviam si els bonítols ens han barruntat. Si han barruntat, vinga, va, a veure. Anem-hi. Ramon, hi veig coses ja, eh? Sí, algun, bé. Home, és una bona senyal. Ben maco, Ramon. Ara. Escolta'm, Ramon, em comentava el teu fill que saps cuinar. Jo et demanaré un consell. Sí, home, i tant. Per anar a mercat, ara què haig de buscar? Quin peix haig de buscar? El peix de temporada, o sigui, què és ara? Ara la temporada, doncs, del calamar. Ara és per fer calamars a la platja. Hi ha una mà de calamar, i molt bé de preu, doncs s'ha d'aprofitar. Llavors, d'aquí un mes i mig, que el calamar ja va a la baixa, llavors doncs, és el temps del bonito. Bonito. O sigui, el bonito també és molt bo, el pots fer en suc, a la planxa, amb escabeig. A mi la planxa m'encanta. Doncs a la planxa. I a més, poc fet. Jo sóc de poc fet. Poc fet mai. Sí? Oh, me l'acceptes? Ens entendrem a la cuina. Estupendo. Ja ho veuràs. Ramon, jo m'estic recollint el cabell perquè, escolta'm, tenim jornada animadeta, eh? Sí, sembla que va per aquí, això. I perquè, veus, ara hem fet una petita pausa perquè el peix ha de saber endegar. O sigui, què vol dir això? S'ha de rentar, posar gel i a la nevera de seguida. Hi ha barques, doncs, que venen un preu, barques que potser venen una mica més. I has d'anar a buscar-ho. Avui tots els detallets i truquets els has de fer. A més, les barques de Badalona, tot el dia han tingut fama de que som els que millor endeguem el peix. Escolta, Ramon, jo que sóc de terra endins, ara et faré una pregunta que segurament riuràs, però jo m'esperava que al treure el peix es mogués. Per què alguns es mouen i alguns no? Perquè normalment hi ha peixos que aguanten molt, tenen resistència, inclús dalt de la barca, i d'altres que no. Aquests peixos d'ací queden amb la boca enganxada, ja no la poden obrir bé, en aquest cas amb aquests, i es moren. La sardina aguanta poc, sí, eh? es queda enganxada i ja mor. Enganxada i de seguida mora. Ramon, ara estem calant, estem posant. Exacte, mira, ara estem calant, el que llevarem demà, el que hem fet avui de llevar, sí? Doncs és el que farem demà. Mira, has vist un banc de sardines surt a la sonda? Com ho veus? Això, eh? Aquesta taca vermella. Exacte, aquesta taca vermella és la sardina. I com més gran és, vol dir que més sardina hi ha.
i depèn de quins peixos té un altre color. Ramon, amarrats ja al port de Badalona, escolta'm, què? Quants n'hem pogut agafar avui, més o menys? Home, mira, déu-n'hi-do, estic content, força content, perquè és un dels dies bons. Aproximadament deu ser un centenar de quilos, que està força bé. Home, t'hem portat una mica de sort, podríem dir? Sí, jo diria que molta. Va. Sembles una de l'ofici, sembles mig pescadora. Home, me n'heu ensenyat, entre el Ramon fill i el Ramon pare, aquí una n'ha après avui, eh? Molt bon alumne. Em voldràs algun altre dia i m'ensenyes quins altres productes aneu anant a buscar? I tant. Mira, quedem per la pròxima, que segurament serà el llagostí. I si durant d'aquí l'abril hi ha alguna cosa que dius, ui, ha sortit una pesquera bona, allò que dius, cara, que fa goig... Em fas un truc i jo vinc cap aquí. I vinc cap aquí i anirem a la temporada que sigui. Molt bé, i ara ens toca anar-nos a vendre'l, eh? Sí, ara anem a vendre'l. Doncs va, anem-hi. Gràcies, Ramon.